Donde vamos, la liamos. Donde vamos, la liamos. Tontolabas, bon dia. Avui a Darnius, Boadella, àspios, perques, llucis, bueno, lluciperques, de tot, bremes, carpes, avui anem a tope. Canyes, un parell pel lluci, per milot, i 4 després per fer una mica més així per pescar amb jerc, perques, amb vinil. Provarem una mica de tot, i en Tito també, si aquí hi ha algun... Vamos con todo. Algun palurdo gros. I aviam, ja són les... que són? Un quart de 8, però ja fot un sol que 2 de 8. Ja fa un sol que sembla que sigui aquí a les 12 del migdia. L'esqueix, molt jerc, Vision, SP, un Underspin, Spy-Minnow, les hèlices, els swimbaits petits, el Libless, Paseante, amb hèlices també, jercs, no sé, anirem provant. L'àspios, com la perca sí que està més arrambada, l'àspios ens el podem trobar per aquí al mig. Llavors al mig pot estar arrambat a vegades, no? Sí, però... la perca aquí al mig segur que no te'l trobes, en canvi l'àspios, no? Sí. Llibres maus, una bèstia del pike. Bo. Arribarem a una zona... Pike. Com us he tallat el guante, nen? Això se'l menjarà algú, No? Ui, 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 piranyes! No em poden picar. I els has de moure't. Pa. Bé ràpid ara. Pa, cops. Baixos. Canya baixa, pa. Així, va, sí. Vamos! Pija per desamagar, agafa el fil. Vale, ara molt bé. Que si el peix cau no et puguis clavar l'am. Va, tira amunt. Quilo i mig. Sí. Ui! Catch and release! Això que ens les hauríem de ventilar, aquestes perques. Tira allà, on està en Tito. Bon. Sí, aquí, recull ràpid, va. Oh! Ja la tens? Xater, per Big Perch. Deixarem baixar una mica i ens el jugarem si ens enganxem o no. Ui, com ha sonat això. És una paica. Paig d'oli, té els tables d'aquí. Sí, bueno. Aquest és com el de les filles que feu de les filles, no? No. Em caga en la mare. I one bike in my bike. Jo tinc ganes d'enganxar-me, feia estona, que no sabia com fer-ho. En 53 tirades.
Que estigui No, en dic su. perquè es fondi. Home, per això l'he posat. I això com baixa? Així pots pescar molt ràpid i moure... cobrir molta aigua. No hem vist un puto aspi. Ui, tu, és que us ho he dit, eh? Buah, vaya falcador. Oh, s'ha escapat. Quin visionari, tio. Què era? Una perca. L'havia fet 1,5 kg. Carai. Ja gana els 2 quilos. Aquí el pots deixar baixar una mica. Ah, s'ha oblidat. Tires i comptes fins a 10 i comences a recollir. Que és molt fons. I si t'enganxes ja en comprem un altre. Te'l pagaran Tito. Ja pago el homenatge. Mira, els megabàsics allà del poble. Sí o no? I quan vaig megabàsics, no sé si Bon. un arbre, però que un arbre vaig fer. Compta fins a 5. Ja pots recollir. Recull. Que allà no tinc, Fins a 10. no tinc controlat el fons que hi ha allà. No, aquesta és una d'aquí, normal que planarà. Dius? What? Oh. Perch. Big perch. Bicho. Uah, loco. Quan vaig marcar la diferència, quin tram vaig fer aquests retros? És a l'escool crankbait. Soy una perca. ¡Qué locura, güey! Estamos aquí en Tex-Mex, en el embalse de la Sabrosonera. I grande fishing, Un gran embalse donde hay unas lubiznas. presa cuchillo. Aquí vine con mi compadre. César Grande. Oh, que em cardaràs una orella en l'aire, tio. César Grande. És veritat, és aquell, no? Sí. Mexangle, saps què és un mexangle o no? No me vaig anar de cromar un nòvio, però si te mirava. Ja està, recull tu, que Tito. Perquè... No me l'he cregut. Hi havia un espito petit. Va agafar-los al final, un de molt petit. I el gorri. Espito júnior! Ho has sobrat o no? Sí. Un aspis. És normal. Ja em presenta? Estaves gravant? Està gravant els teus... Ui! Un jerquito al dedito. Aspius, doblete! Aspius i perca, espera't. Això no pot acabar així. Tu, necessito una realitat, saps? Voy. Va, que en traurem 3 aquí. Sí! Triplete! Mira quin aspius! Oh, Oh. mira, la qualitat. Ja, presenta-me'l. Sangles, aspius. Aspius. Va, ja pots engegar. Que ets en realista. Tito ha agafat un aspius. USP Lino. Has sentit que no s'ha mai o no? Ja, espera't, deixa'm mirar com tens el carret, que si pica un aspius hi foten molta hòstia de cop. La punta, aquesta, que no dona mai puto peix de merda. Buah, és que mira com es veu allà al fons, Lam. El veus o no? Dos perques. On darrere? Sí, no ho veus. Grosses o no? Què sangles? Perca? Guapa? No. Eh? Està bé, no? Ai, que muntaré un crankbait, sangles. Ai, que s'ha muntat un crankbait, tio. Em vaig muntar un crankbait, tio. Aquesta perca m'ha convençut.
Deixa-ho baixar, aquí no t'enganxaràs pas. No sé que hem de pescar més fondos, no? Sangles? Uau! Luco! Et deus enfundar aquí, però... Jo crec que és perquè et seguien amb tu. Jo no volia dir-ho, sangles, però esclar. Que tenis poc et soltés? O estàs gordeta, no? Oh! Uoig! Oh! Mira! Loco! Que s'ha quedat la perca, tio. Anem? Que carda! Clar, que estava gordeta, sangles, Un tio. cangrejillo, tio, ha escopit. Estava gordeta, mira que Mira. puta la boca. Ula. Mala puta, tio. Ui, tuta. Uita el peix petit, nano. El veus? Què deu ser tot aquest peix? Mira, mira, tot aquest peix petit, para. Sí, l'altre dia no estava ple, avui... Cada cop que he vingut n'hi havia menys. El veus, però, o no? Sí, l'altre dia era tot al pantà. Uau, sentit aquí darrere? Prefereixes pillar en insolació? No, però un lloc que es vegi al fondo. Ah, jo puc banyar aquí que no es veu al fons, no? Això em pica, però els fallo. Si l'has de deixar baixar, Ot. Bueno, va. Estic bé, estic bé. Ui, encara venen les perques, tio. I ara ja veuràs, 3 hores dient oh, que bé que estic, sort que m'he banyat, feu-ho perquè no sé què. Ah, mulla't, ja veuràs. Oh, que bé. Oh. L'has vist o no, tu? No, perquè no saps controlar les emocions. Uf, molt tot l'arbre. Què dius tu, que no ens hi controla? Pensava què diu ara aquest. Tots ablets. Mira. On és? Que m'hi tiro sobre i l'agafo. On és? On és, Ot? Aquí dins sobre el tronc, sangles, tio. Quin tronc? El tronc aquest enfonsat. Hòstia, sí, bueno, he de bussejar, tio. No, però agafa amb l'esquer, tira. Tira-li. De que es hagi girat a quasi ben pica i va un tros. Ha quedat 2 centímetres del cranc baix. Ah, no. Què? Has de deixar baixar una mica, Ot. Però si tira ben bé allà... Ah, bueno, allà reculls, però quan el tens aquí al mig el tornes a deixar baixar, o sigui, diríem fas dues recollides. Una quan tires a la vora que recull ràpid. I quan has recollit 5-10 metres, després el deixes baixar una mica i veiem què passa. S'ha enganxat, nano. Hòstia.
Ai, ha entrato dins les patates. Sí, sí. Que puta sangle de gala. Quina carpassa, nano. Quina carpassa. On? On hi va? No, no, ja ha marxat. No podia picar amb caramba, que una carpa d'aquestes. Sí, Jo no ho sé si una mica. Big Perch. Ui, que cardo. Escolta, no s'enganxa el crankbait, tio. Mira on t'ha anat, tio, com ha sortit. Cranbait s'enganxa menys del que la gent es pensa. Ep. Carret de tant, també. Una mica. Perch. Una xarxa d'au? Sí, tant. Ot. Però fa crancs d'ou, no? Se'l sembla? Aviam. Sí, no? Sí. Té grans. Però què és això que hi ha dins blanc, tio? Si sembla com un... Hi ha tortugues. Tortugues. Sí. Ah, mira, aquí hi ha la corda. Aquí hi ha la corda. Hi ha poc carda, no? Sí. Per agafar, això, per agafar què? Cangrejos. Eh? Cangrejos. Però aquest llucí l'han haver pescat, no? I que el netegen i el tiren aquí. I diuen, ja farem cangrejos i potser fan servir el cangrejo per pescar. Això, per veure si... Està dins set. Ei, ot! Vas. Baixa, recull. Al costat meu, sembla que agafo... Puta vida. Oh, la vaya patata en puto Tito, tio. Vamos, Tito! Molt bé. Ets una bèstia. Big Bass Dreams. I pas dins, nen. No, jo vivia, home. Fes una foto, Tito. Ja t'agafo. Sí, així, agafa. Fort, eh? La canya. La canya de sota. Has de girar cap. No, cap en Tito. Jo no porto, tinc el mòbil al cotxe. Vale. Ja ensenya'm a mi ara. Molt bé, Tito. Com vas? Ja, agafa així. Agafa així. Sí, mira. Ja enrere! Els arrelers. Vamos. Bé, Tito. Uns pocs pastos bons. La cosa és... S'acaba la bateria, capa. Ja l'he tornat a posar. Perquè ara sé que agafaré un peix, saps? I... ja està preparat. Escriure com m'agafava la classe. Sí. Una bona estirada. Bueno, de moment és el peix més gros. Aquell estius també era gros. Quin? Però vaig jo, No, agafat en Tito era gros? quan era gros. Era un xanguet, allò. De més gros el teu black bass, ot. Estic guanyant centímetres i el vas de pena. Ja em toca, blat. Sangles de... Oh, com no sol. Ui, dos perques. Tira, que se quadra. Uau, guarda. Guarda. Ah, ràpid. És que estava fora. Ah, tira. Fill meu. Que no, va. I vas Què és això?
Llama? Catch and release. Oh, tenían presión de tirar rápido, tío. I les llampugues. Desde el fondo, ¿vale? Que morder, no. Mira, mira, mira. Oh, què coll estan? Collme. Tens una foto, tita, amb aquesta? Aquesta? Mas- No és això que he agafat. Ah! Ui! Tenies la canya massa collada. M'agafa i dic-li mentida. Uah! Quantes han vingut, tio? Ja, sí, sí. Eh? No ho sé, com és que de cop venen i cop no venen? Bueno, pues engancho con manat. Pues el manat està aquí. Fica-la bé, fica-li, fes com un lacbàs, com el lacbàs, fa així. Adiós. Si em picaven, el crankbait venia de costat i el picaven. Però i què és? La seva tàctica? Quan passa una agafa un peix així petit i surten totes? Sí, sí. Ara el pitjor, l'espectàculo. Aquesta rampa té dos pams. Hem de carregar el cabrestany aquí i collar. Què ha dit xampany? ¡Ale! Bendiciones y buenas noches.